Estimada companya, estimat company, vull compartir amb tu la meva decisió de tornar a ser la candidata del Partit Socialista a la presidència del Govern de les Illes Balears. Una passa endavant per la qual m'agradaria comptar amb el teu suport. Només juntes, junts, podrem garantir 4 anys més de polítiques progressistes a les nostres illes. Seguirem treballant per enfortir el sistema de salut i el sistema educatiu, per fer de l'habitatge un nou pilar de l'estat del benestar, per aconseguir que el transport públic guanyi la partida al privat, per garantir a les treballadores i treballadors més ocupació de qualitat i millors salaris, perquè els joves puguin desenvolupar el seu projecte vital i la gent gran tingui la qualitat de vida que mereix, perquè cap dona no hagi de viure una situació de violència, perquè tots trobem protecció de les institucions públiques. Amigues i amics, sempre hem estat al costat de la gent, impulsant mesures valentes, però queda molt per fer. I sabeu bé que no es farà sense nosaltres, les i els socialistes. Ens deixarem la pell per revalidar les majories socialistes i aconseguir-les on no les tenim. I voldria fer-ho amb tu al meu costat, perquè juntes i junts som imparables. Moltíssimes gràcies de tot cor i endavant, socialistes!